Aquí era allà on se feien doncs, les teules, aquí hi havia una construcció no gaire gran de coberta, i aquí sota hi havia el forat del forn. Aquí sota? Sí, sí. Sí? Aquí sota hi havia un camí que arribava a travessar l'altre cantó. I... devia ser aquest caminet això, que hi ha com una mica de camí. Sí, sí. Per aquí sota havia de ser el forat del forn. No, no, ja estava fet una mica així, a mi deia, ja, sí. Més aviat, esclar, havien fet un forat a la terra i llavors no sé com el muntaven dins, que poguessin anar omplint de teules i hi havia la forma perquè el foc, clar, pogués travessar. La terra l'agafaven d'aquí mateix, per això ho havien muntat aquí, perquè la terra l'agafaven d'aquí mateix. Tot el poble són teules d'aquí, eh? Deixant les més antigues, però... jo crec que les cases del barri, la major part, la gran major, són fetes d'aquí.